y un voto a favor de los grupos municipales Compromís, un voto a favor del Grupo Municipal Guanyemper Rocafort, una abstención del Grupo Municipal Ciudadanos y una abstención del concejal no adscrito, dictaminan favorablemente para su aprobación por el Pleno el siguiente acuerdo. Primero, estimar los recursos presentados por 2 personas físicas en los términos expresados en el punto 2 del informe jurídico y, por tanto, declarar que las parcelas referidas en el informe de los servicios técnicos municipales que tienen prevista la conexión a la red de saneamiento preexistente y en funcionamiento disponen de la condición jurídica de solar, con los condicionantes derivados de su situación de inundabilidad en su caso, mientras que las restantes parcelas del sector que no se encuentren en esta situación alcanzarán dicha condición en el momento en el que se ejecuten las infraestructuras derivadas de la propia actuación. Segundo, estimar parcialmente el recurso presentado por PAL GC SL en cuanto a la necesidad de establecer en la nueva programación la prioridad de las actuaciones tendentes a dotar de condición de solar las parcelas del sector. Tercero, desestimar el recurso presentado por Inmobiliaria Electra SL de conformidad con lo expuesto en el anteriormente referido informe jurídico. Cuarto, advertir a los propietarios del sector que el reconocimiento de la condición de solar de sus parcelas no implica en absoluto que las mismas queden relevadas de los costes de urbanización correspondientes a las actuaciones pendientes, que resultan precisas para la adecuada finalización del programa de actuación integrada, las cuales seguirán estando sujetas al régimen de garantías y afecciones reales que permitan asegurar el pago de las referidas cuotas. Quinto, notificar a los interesados de la resolución adoptada con expresión de los recursos que frente a la misma procedan y que se publique en el Diario Oficial de la Generalitat Valenciana. Y sexto, facultar a la alcaldía para cuantos actos de ejecución sean necesarios para dar efectividad al presente acuerdo. Muchas gracias. Señor Comech. A petició popular intentarem ser ràpids. Bé, el tema del PAI ja el coneixeu tots, crec que tot el poble és important i és molt llarg. Després de molts anys de paràlisi i el que era pitjor, de molts anys sense horitzó d'on anar, molt de treball que no està a la vista en la rebotiga, treball administratiu, estudis jurídics i temes ens han permès que amb el vot favorable de tots els grups de la Corporació Municipal el dia 20 de març caducàrem el PAI conforme estava fet des del 2006 i eliminàrem la condició d'agent urbanitzador als que havien demostrat ni tindre interès ni fer absolutament res i, de fet, obstaculitzar les possibilitats d'avançar. El procés que s'obria en aquest moment, i allí ho comentàrem, és llarg, és complicat i no és ni automàtic ni, evidentment, tan fàcil ni tan ràpid com voldrien els propietaris, principalment. Però també és un benefici general per al poble, que això deixi d'estar en la situació d'abandó en la que l'hem trobat. A partir d'aquest acord, en la seva publicació hi ha unes al·legacions, són de diferents tipus. Les dues primeres, que són de persones particulars propietàries, són persones amb les que hem tingut moltes reunions en els últims 2 anys, no sempre massa còmodes, no sempre excessivament amistoses, però en realitat compartíem l'interès de poder desbloquejar la situació i de poder avançar. A mi m'alegra que si ara aprovem aquesta proposta, aquestes persones podran començar a veure un futur i un horitzó, podran començar a eixir d'una situació que era un cul-de-sac. Evidentment, no podran tindre la condició de solar com qualsevol altre que està dins de la trama urbana del poble perquè el PAI, mentre no estiga totalment tancat i amb totes les condicions i requisits complits, no se podrà ser rebut i no podran ser solars lliures, però ja deixen d'estar en la situació de bloqueig, de no poder vendre'l, de no poder començar a projectar cases allí i de funcionar i avançar en paral·lel a completar els últims detalls que ens costarà encara alguns mesos o pot ser un any o 2, però per acabar de solucionar totalment el tema del PAI del Bobalar. En el segon cas, que s'ha comentat, és també una persona particular però en representació d'un col·lectiu, d'una entitat, i el que no està en les mateixes condicions que aquestes parcel·les que sí que poden connectar i que per tant se li pot donar un poquet d'obrir-li una finestra, però sí que se reconeix que qualsevol altra parcel·la del PAI
en el moment en què se puguen aconseguir aquests detalls, la connexió al clavegueram, la connexió a l'aigua i aquests detalls, encara que falten alguns altres estudis o alguns altres requisits grans del projecte complet de cara a conselleria, ja podran començar a manejar-se, a manejar papers i a projectar en aquestes parcel·les encara. I crec que l'última part de la proposta és dir-li a l'empresa que fins al 20 de març constava com a agent urbanitzador que hasta luego, Lucas, i que ja hem perdut massa el temps per culpa seva i que no pensem perdre ni un mínim més amb ells. Per tant, com que tampoc aporten res de nou i tornen a insistir en les mateixes rebolics i frases enrevessades i de forment ni un gra, perquè han tingut ocasions de sobre i en els últims 2 anys han tingut requeriments, han tingut negociacions, han tingut peticions i sol·licituds de part de l'Ajuntament per a que manejaren alguna cosa, per a que feren alguna cosa, per a poder col·laborar amb ells si tenien ganes de fer feina, com que han demostrat, sense entrar en valoracions personals, ser uns malfaeners i ja sabeu que n'hi ha aquella gent que fa feina i n'hi ha gent que en dona. Estos són dels que en donen. Així que no, que ja ha passat el seu temps així i que si tornen alguna vegada a fer alguna promoció per Rocafort esperem que siguin més seriosos. Així que demano el vot favorable a tot això, a aquesta proposta, per tal de continuar en el camí d'obrir possibilitats d'un horitzó possible als propietaris de les parcel·les del Pai del Bobalar i en general també a tot el nostre poble per a no tindre aquesta presentació d'entrada d'una cosa sense acabar i una cosa una miqueta abandonada. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Comech. Adelante. A ver, nuestro grupo en el pleno del 20 de marzo, no recuerdo muy bien si se abstuvo o votó en contra del punto referente al Pai del Bobalar, pero las cosas han cambiado y los miembros también hemos cambiado. Entonces, la idea que tenemos es que, ya que en su día tildamos de dejadez por parte del Ayuntamiento la no acción que se estaba llevando en el Bobalar, ahora que la máquina se ha puesto en marcha, lo que no podemos hacer es votar en contra de que la máquina se ponga en marcha, cuando hemos estado quejándonos de eso. Entonces, no me voy a enrollar mucho más, simplemente que vamos a votar a favor de este punto y que... Disculpe, es mi culpa. Creía que era yo, estaba así todo el rato. Nada, que vamos a votar a favor, que esperemos que vaya continuando y que no sea una acción y muchos años de dejadez otra vez. Muchas gracias. Señor Comech, ¿quiere...? Agrair a Marina com a portaveu de tot el grup popular que en este cas, tot i que són els units de l'oposició, però en realitat en este cas no són l'oposició. És un tema molt de poble, és un tema que necessitem tots desembossar i agraïs molt la posició d'ara. Crec que no votareu en contra. Amenaço tan xungos. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots dos per les vostres aportacions a aquest debat important. Passem a la votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Per unanimitat aprovem el punt i... A veure que ja m'he anat altra volta. Y estem en el punto 14 en el que aprobaremos, si ustedes lo consideran, el convenio con la Diputación de Valencia para la ejecución de la obra de recuperación de espacios degradados del Parque Forestal de la Bonaigua. Leeremos el dictamen y daremos a continuación la palabra al señor Comech. La Comissió Informativa d'Urbanisme, Infraestructures, Serveis Públics i Seguretat Ciutadana, en sessió ordinària celebrada el dia 18 de juliol de 2018, va emetre, entre altres, el següent dictamen. Aprovació, si escau, de l'esborrany del conveni a subscriure amb la Diputació Provincial de València per a l'execució de l'obra Recuperació d'Espais Degradats Parc de Bonaigua, a realitzar en el municipi de Rocafort. Vist la proposta de la Conselleria d'Urbanisme i Medi Ambient, del tenor literal que figura en la proposta d'acord,
La comissió, mitjançant vot ponderat i per un vot a favor del grup municipal socialista, una abstenció del grup municipal popular, un vot a favor d'independents per Rocafort, un vot a favor del grup municipal Compromís, un vot a favor del grup municipal Guanyem per Rocafort, una abstenció del grup municipal Ciutadans i una abstenció del regidor no adscrit, va dictaminar favorablement per a la seva aprovació pel ple del següent acord. Primer, aprovar l'esborrany del conveni a subscriure amb la Diputació Provincial de València per a l'execució de l'obra Recuperació d'espais degradats Parc de la Bonaigua a realitzar en el municipi de Rocafort. Segon, acceptar el compromís econòmic d'aportar el finançament de l'obra del 20% del pressupost previst, que suposa la quantitat de 9.679,92 euros, condicionar l'aportació municipal a l'entrada en vigor de la modificació pressupostària número 27/2018. Tercer, posar a la disposició de la Diputació de València els terrenys indicats en la memòria projecte Recuperació d'espais degradats Parc de la Bonaigua per a l'execució de les obres contemplades en la mateixa. I quart, facultar a l'alcalde president de l'Ajuntament per a la signatura del conveni. Cinquè, remetre còpia certificada del present acord i de l'acord plenari de data 28 de juny de 2018 de declaració com a paratge natural municipal de l'Espai de la Bonaigua, Pinar de les Pedreres, al Servei de Medi Ambient de la Diputació de València. Moltes gràcies, senyor Comets. Hola, de nou. Com ja sabeu i com ja també és un tema molt de consens municipal, del tema de donar-li a la Bonaigua millor ús, major protagonisme en el poble, unes intervencions que puguen facilitar que la població de Rocafort la utilitzi més i la faci en la pràctica un espai més seu, sempre ho ha sigut, ho és, però que siga més còmode, que siga més vivible, que siga més visitable per escoles i famílies de manera més habitual i que siga més, ajudar a que es pugui ser més valorada. Aquest procés, en concret, que ara parlem de la Diputació, començà quan en la tardor del 2016 sol·licitàrem ser reconegut aquest espai de la Bonaigua com a espai forestal degradat. La gràcia que té això, que en principi dius, home, no t'han donat un títol molt positiu, però el cas és que si te reconeixen en la Diputació com a espai forestal degradat, tens la possibilitat d'accedir a unes ajudes per a poder millorar l'espai. Ens reconegueren com a tal en el desembre del 2016, encomanàrem i preparàrem una memòria valorada que era la intervenció en millora de sendes, augment de la massa forestal arbòria, sobretot en la part que actualment ocupa el tobogan, els agronsadors i les taules d'esmorzar i berenar, perquè efectivament a l'hivern s'està molt agradablement allí al solet, però a partir de maig és difícil poder utilitzar aquest tobogan perquè els xiquets se socarren, no? Si estàs ahí esperant, doncs també... I clar, no és manera de disfrutar-ho. El cas és que això se presenta en l'estiu del 2017, en l'estiu, pot ser en setembre, la Diputació ens l'ha acceptat, la memòria. Tot aquest procés és un poc lent en la tramitació, però no ens queixarem perquè al final ens arriba una contribució externa d'uns 40.000 euros per ahir, o un poc més, i com que tarden, una vegada se fa això, és la pròpia Diputació la que licita en una empresa aquesta intervenció, no depèn de nosaltres. El cas és que arriba el mes de març, canvia la llei, els contractes menors, les xifres, i per tant la nostra memòria valorada, que parlava de 60.000 euros, 59.000, ja no valia. Ens ho digueren, s'hagué de corregir per a reduir, al final més val guanyar algo que guanyar més que podria ser però que no arriba, i ara arriba el moment en què ens envien ja el model que és un conveni entre l'Ajuntament de Rocafort i la Diputació de València, que serà el que donarà cobertura a que després des de la Diputació de l'àrea de Medi Ambient facin la licitació per a, seguint la memòria valorada que presentarem nosaltres, ja corregida i adaptada als números actuals, puguen posar-ho en marxa. Vos deia això que és lent, però convé perseverar i no desesperar-se perquè al final arribarà. És probable que amb aquesta aprovació passen els 45 dies de publicació i no sé què, se puga signar realment aquest conveni a meitat del mes de setembre
que això comenci a ser operatiu per a que des de la Diputació ho liciten. Segurament es passarà tota la tardor i esperem que en el mes de desembre del 2018 ja comença la intervenció. Total, la intervenció una vegada la facin ja ni ens la creurem, però bueno, si no és en desembre que siga en gener. El cas és que, tot i que voldria que passara ja, crec que com a tema que és un tema comú i de consens per a tot el poble, recuperar, millorar i donar-li més importància a la bona aigua i a poder aprofitar-la amb un ús més cívic, més quotidià, com que és un objectiu de tots, en realitat no importa ni tenim presses ni tenim ànsies per apuntar-se cap medalla, sinó que això millorarà, això ja no para, en el moment en què ho votem ara, i serà un benefici i un guany per a tots. Així que continuem perseverant. Gràcies. Ja, alcalde. Gracias, señor Comech. Sí, adelante. Pues nosotros un poco más de lo mismo. Vamos a votar a favor porque siempre que sea algo beneficioso para el pueblo y más para mejorar una zona que está totalmente abandonada de Rocafort, vamos a estar a favor, pero sí que pediríamos que en el acuerdo primero se facilitase, por curiosidad, la fecha del informe favorable, ya que directamente hay un espacio en blanco. Pone, que ahora no lo encuentro, está intentando buscar y no lo he encontrado. Y luego, sobre todo, pues que a ver si somos capaces de conservarlo, porque tal y como establece el acuerdo, en el caso de que no se mantengan las obras tal y como las deja Diputación, nos tocará devolver todo el dinero. Muchas gracias. Sí, eso sería algo calamitoso que vamos a poner todo de nuestro lado, ¿verdad?, para que no suceda en absoluto. La fecha del acuerdo seguramente pues, es un error de la transcripción por algún motivo, pero vamos, la comunicaremos cuando la conozcamos en la Secretaría. Señor Comech, ¿quiere...? Muy bien. Pues con esa recomendación muy adecuada pasamos a la votación. ¿Votos a favor? Muchas gracias. Por unanimidad aprobamos también este punto. Y en el punto 15 aprobaremos los pliegos de cláusulas administrativas particulares y de prescripciones técnicas que regirán la contratación del servicio de recogida de residuos sólidos urbanos y el servicio de limpieza viaria y aprobación del expediente de contratación. Culmina así una intensa labor de la Concejalía de Servicios, a quien quiero felicitar públicamente por lo que creo que a la luz está, pues es un buen trabajo, y por supuesto a los servicios administrativos del Ayuntamiento. Disculpen. Y por supuesto también a los servicios administrativos del Ayuntamiento, porque en este punto vamos a aprobar por fin los famosos pliegos de la limpieza viaria y recogida de residuos que llevan algún tiempo coleando el debate en este Ayuntamiento y que llevan también algún tiempo pues, en los ordenadores de la Secretaría y de la Intervención para que todo salga bien, y desde luego llevan bastante tiempo en la cabeza y en los ordenadores del señor Marco, que, en fin, al que ya le hemos agradecido de su trabajo, y que gracias a este buen trabajo que hemos agradecido, pues pronto dispondremos de un servicio muy mejorado, del que ahora nos dará pues algunas pistas, un servicio muy mejorado de la limpieza viaria, que incrementará bastante, y también de la recogida de residuos. Hasta que entre en vigor el contrato, que suponemos que sería pues a finales del ejercicio presente, para el mes de diciembre seguramente, pues ya hemos comentado en el punto de información ciudadana que se ha incrementado la presencia de trabajadores y trabajadoras de la Bolsa de Empleo local, con lo cual pues el servicio de limpieza viaria, pues en estos momentos yo podría decirles que es en el histórico de Rocafort ahora hay mucha más gente que nunca trabajando en este servicio, y yo honestamente creo que se nota la diferencia. Pero bueno, vamos a leer el dictamen porque es preceptivo, y después le daremos la palabra al señor Marco para que defienda el punto.
La Comisión Informativa de Urbanismo, Infraestructuras, Servicios Públicos y Seguridad Ciudadana, en sesión ordinaria celebrada el día 18 de julio de 2018, emitió, entre otros, el siguiente dictamen. Aprobación, en su caso, de los pliegos de cláusulas administrativas particulares y de prescripciones técnicas que regirán la contratación del servicio recogida de los residuos sólidos urbanos y el servicio de limpieza viaria. Vista la propuesta de servicio emitida por la Concejalía de Servicios, Vías Públicas, Parques y Jardines, de fecha 27 de marzo de 2018, para proceder a la licitación del servicio de recogida de los residuos sólidos urbanos y de limpieza viaria del Ayuntamiento de Rocafort, la Comisión, mediante voto ponderado y por un voto a favor del Grupo Municipal Socialista, una abstención del Grupo Municipal Popular, un voto a favor de Independents per Rocafort, un voto a favor del Grupo Municipal Compromís, un voto a favor del Grupo Municipal Guanyen per Rocafort, una abstención del Grupo Municipal Ciudadanos y una abstención del concejal no adscrito, dictaminó favorablemente para su aprobación por el Pleno el siguiente acuerdo. Primero, aprobar el pliego de cláusulas administrativas particulares y de prescripciones técnicas que regirán la contratación por procedimiento abierto, sujeto a regulación armonizada, del contrato de servicio de recogida de los residuos sólidos urbanos y el servicio de limpieza viaria. Segundo, autorizar el gasto correspondiente por importe de 16.372,50 euros con cargo a la partida que figura en la presente propuesta y el número de operación del presupuesto 2018 y por un importe de 21.112,11 euros con cargo a otra partida y otro número de operación. Tercero, el inicio de la prestación del servicio no podrá ser anterior al 1 de diciembre de 2018. Cuarto, anular el sobrante del gasto autorizado. Quinto, aprobar el expediente de contratación y disponer la apertura del procedimiento de adjudicación, convocando el procedimiento abierto sujeto a regulación armonizada para la adjudicación de este servicio, con arreglo a los pliegos de cláusulas administrativas particulares y prescripciones técnicas que se aprueban en este acuerdo y llevarán en el expediente. Sexto, publicar el anuncio en la plataforma de contratación del Estado y en el Diario Oficial de la Unión Europea. Y séptimo, del traslado a la intervención municipal. Este acuerdo, al fin y al cabo, lo que concluye es que se trata de aprobar la totalidad del expediente de contratación y, una vez aprobado, a partir de mañana, cuando se firme el certificado si se llega a aprobar el certificado de aprobación de este expediente de contratación, se procederá a publicar en la plataforma de contratación del